¿Cuándo podemos hablar de tradición y cuándo de modernidad? En la indumentaria podemos hablar de tradición a partir del momento en el cual la ropa es constituís como un símbolo, es constituís como una representación, es aceptada por la sociedad y es aleshores cuando es transmite a través de las diferentes generaciones. Es cuando ens vestim como los nuestros avantpassats, como con la gent major. Es a partir de ese momento que volem vestirse com abuelo, com els meus tíos, com vestien els antics. Es a partir de ese momento que volem inscriure's dins d'aquesta línia temporal, en este caso de la valencianitat, quan podem parlar de tradició en la indumentària valenciana. I modernitat, modernitat podem parlar sempre, perquè cada vegada que volem vestir-nos, siga de particular o siga de valencià també, ens adaptem als temps que hi ha. És a partir d'aquest moment quan nosaltres el que fem és... Clar, ja no tenim accés a aquest tipus de teixits moltes vegades. El que fem és adaptar amb el que trobem aquesta imatge primigènia. El que volem és continuar aquesta essència. Aquesta essència d'allò valencià és el que prima tant vestint-se a la manera moderna com sobretot és vestir-se a la manera tradicional valenciana.